avui dia la regulació europea és molt menys bèstia del que seria perquè els anglesos intenten influenciar en la resta d'Europa. Si no fos pels anglesos, la regulació bancària seria molt més bèstia. Si deixéssim en mans de francesos i alemanys, la regulació seria molt més bèstia. Insuportable. Insuportable. Al moment que marxin els anglesos d'aquest grup, què passarà? Doncs que els reguladors, la resta d'europeus... Serà l'eix franco-alemany. Seran absolutament reguladors. I això farà que molts bancs d'Europa, d'avui dia d'Europa, intentin marxar. Perquè a Europa estaran excessivament regulats. Que s'ofegaran de normatives. Exacte. I a on aniran? Pues segurament s'aniran a Londres. Per tant, la City creixerà. Exacte. Per tant, jo crec, és possible... És un argument Brexit més que Remain. És un argument, exacte, aquest és un argument meu, això és una especulació meva, però jo crec que és possible que no només, diguem, això de cridar el Pere i el Llop, d'allò, que ve el Llop, que ve el Llop, que ve, al final ningú s'ho creurà, però jo crec que al contrari pot acabar passant que l'excés de regulació d'Europa un cop marxin els anglesos, que sempre han sigut un fre a les ànsies reguladores que venen sobretot de França, doncs això acabi perjudicant Europa, i és més, podria ser fins i tot que acabés que desapareixessin tots els centres financers europeus, incloent l'anglès. És veritat que Anglaterra perdria perquè no són part d'Europa, però que l'excés de regulació faci que França, que Frankfurt tampoc acabi de quallar, i que per tant es desenvolupin altres centres que ja s'estan desenvolupant i que acaben sent el centre, el contrapès del que avui dia seria Nova York, com per exemple Dubai, o com per exemple Singapur o Hong Kong, que ja són grans centres i tampoc calen tants centres financers mundials, i per tant podria ser que Europa desapareixés en la seva irrellevància. De fet, Europa cada vegada és menys rellevant. Si féssim el centre de gravetat mundial, això hi ha estudis que han fet, no? Si féssim el l'anàlisi lumínica. El punt del planeta Terra on, diguem, és el centre de gravetat, el centre de gravetat econòmica, doncs a l'època de Jesús estaria més o menys allà on vivia Jesús, després a poc al llarg dels anys s'ha anat desplaçant cap a Europa, cap als anys 50 es va anar cap al mig d'Atlàntic quan puja el poder dels Estats Units, però des dels anys 60 que ha pensat ha tornat cap a l'est, ha tornat cap a l'est, a mesura que va pujant primer Japó, després els miracles asiàtics, després la Xina i ara la Índia. Doncs el centre de gravetat s'està tornant cap a Àsia. Ara està una altra vegada més o menys on estava fa 2.000 anys. Ara està en un entremig entre Europa i Estats Units i a l'est d'Àsia, però la direcció és que s'està anant cap a Àsia. Escòcia podria marxar. El gran argument quan es va fer el referèndum a Escòcia era, igual que a Catalunya, és que si us vais, us quedareu fora d'Europa. Sí. Per què? Perquè qui és membre de la Unió Europea és la Gran Bretanya i, per tant, vosaltres quedaríeu fora d'Europa. Però recordem què va dir Escòcia quan es va plantejar el referèndum del Brexit. Van dir, si vosaltres feu un referèndum, nosaltres volem un altre referèndum per decidir si nosaltres ens quedem o ens anem. Exactament. Exactament. Ells, els escocesos, són profundament europeistes. I llavors ells diuen, bueno, nosaltres vam votar que sí que ens quedàvem, vull dir que vam votar que no la independència, però perquè això era una garantia de quedar-se a Europa. Si ara marxeu d'Europa, revisem, volem tornar a votar. I ara, en aquest nou referèndum, el gran argument, que ja han gastat tota la munició, a dir, escolta, és que sortireu d'Europa, diu, no, a veure, és que ara l'única manera de quedar-se a Europa és ser independents, perquè si ens quedem a la Regne Unit, aleshores ja no serem europeus. Nosaltres volem ser europeus, i com que vosaltres ens veu dir que el millor del món era ser part d'Europa quan nosaltres vam votar, ara vosaltres heu canviat d'opinió i heu marxat, però si vosaltres canvieu d'opinió i marxeu i ens obligueu a marxar amb vosaltres, nosaltres volem nou referèndum. Per tant, si voten que sí que marxen, aleshores Escòcia es replantejarà el referèndum i jo crec que guanyarà aquesta vegada el sí que marxaran. Jo la veritat, el que penso jo, no sé què votaran, però què penso jo és que en el fons és bastant irrellevant. Per què? Doncs perquè a mi l'argument que més em val és, escolta'm, es pot ser Suïssa i anar de conya. I Suïssa no està a la Unió Europea i no té comissaris europeus i no té tota la parafernàlia, i com que el comerç és bo,
és bo poder comprar coses a Europa si són més barates i no les has de fer tu cares i malament. El comerç és bo. Des de fa 70.000 anys, quan els éssers humans van fer la revolució cognitiva i van començar a intercanviar, cosa que no poden fer els micos, eh? Això, la gran evolució del cervell humà que ens permet començar a comerciar, això ha sigut... ha permès una creació de riquesa tan brutal, tan brutal, tan brutal, és tan bo per tothom, que si decideixen marxar, trobaran la manera de que puguem seguir comerciant. Xavier Salai Martín anirà al Barça-Madrid? Sí. Li fa il·lusió, suposo, aquest partit especialment, no? Sí, a mi em fa... Diguem, ja vaig anar a acomiadar-me del Johan en el memorial aquest i ara vull anar acomiadar-me també. Jo, a veure, el Johan, a banda de la relació personal que hem tingut de grans, el Johan va... Quan jo tenia 11 anys, el primer any que ell estava aquí, ells, el Barça, en aquella època anaven a l'hotel Vallvidrera a concentrar-se, sí, abans del partit. I els diumenges al dematí a vegades anàvem amb el meu pare i allò, a veure com els jugadors sortien a passejar, després abans de dinar anàvem a passejar per allà a Vallvidrera i si trobaves els jugadors era la glòria. I un dia el Johan de l'any 73, el Johan de la cosa més màgica del món, jo anava amb la meva pilota i el tio es va posar a jugar amb mi la pilota i òbviament va ser el dia més gloriós de la meva vida. Que el Johan, clar, pels que sou joves, diguem, és com si us trobeu el Messi pel carrer amb el vostre fill de 11 anys i es posen a xutar la pilota i clar, va ser una cosa màgica. Ell mai, òbviament, no li has pogut ni explicar. No, ell li havia explicat algun dia, però ell no n'era conscient. Però ell no, òbviament no se'n recordava de res, però ell a mi em va afectar molt d'aquesta manera. Òbviament, com a tots els altres nens de Catalunya, guanyar d'aquella edat, guanyar una lliga després d'estar anys i anys i anys veient el Madrid guanyant i que arribi ell i guanyar la primera lliga, això va ser gloriós. Però és que a sobre jugués a la pilota amb mi, això a mi em va afectar molt. Els ullets de Xavier Salai Martín en aquests moments no són traslladables a través de l'antena, però us els podeu imaginar. Que vagin molt bé, Xavier Salai Martín, moltes gràcies. Moltes gràcies.